Benvinguts al Teatre de Salt. L'espectacle és a punt de començar. Els demanem, sisplau, que desconnectin els telèfons mòbils i les alarmes dels rellotges. També els recordem que no es pot efectuar cap mena d'enregistrament gràfic o sonor. Moltes gràcies. I amb aquesta passarà com en d'altres profecies
el Messies a venir. No trigarà. Més compte com pot ser, això! Potser hi ha esperança encara. Simeó a la suara n'ha tingut revelació. Ja la donzella ha criat, que és tan... santa! I és tan... bella! Que mai una altra donzella amb ella s'haurà igualat. Tota ma ràbia es congria en l'odiós instant aquest. Com es diu, Maria... I d'on és? De Natzaret! Tota la ràbia em salta per proclamar guerra, amor! Ai, que la plau de sentir la teva paraula recta. T'han volgut tirar una empenta, però som de paradir. Sí, I així cal. em volen aixafar el cap. Però alt com mai l'aixecaré. Malament dit. Però què veig? Qui són aquests dos minyons? Rocs partits i tens raó, m'havia oblidat. I tot l'hauran escoltat. Vosaltres heu de pagar la ràbia que tinc al cos. Au, atanseu-vos tots dos. No es molesti, pot parlar. Acosteu-vos tot seguit! Si no voleu que us aixafi, i us rebenti, i us esclafi, com si fóssiu un mosquit. Fes com jo, fes-te el valent. Que em crida a mi! Vostre càstig serà etern. Puig mentre anàvem parlant, us estàvem escoltant els designis de l'infern. Això no és pas veritat. I com s'entén? És que sóc sord i de res no m'he enterat. Així doncs, deixa per ella. Sí. Aquest sofrirà el moment. Però que tampoc hi sent. Té un cuc a cada orella. Prou ja! Dic que caiguis de seguida. Veu tant com crida no sento. Som jo que no et vull sentir. Llucifer! Fes emplenar d'oli bullent la caldera. Ara mateix. Ai, quina pica ens espera. Fregits com el bacallà. A la fi l'hora ha sonat d'emprendre la gran batalla. I si mon poder no falla, tindré el món en un grapà. Que comenci, doncs, la guerra en contra del poder. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esvendi la terra!
complagut he escoltat vostra cançó. I ja he conegut pel to vostre geni fi i astut. Del cel les ordres fatals corrents hem de capgirar. Ara ja podeu avançar els 7 pecats capitals. Aquí som, oh Satanàs, i em sembla que no cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Molt bé. Jo sóc el superbiós que l'home posa l'escull de la supèrbia i l'orgull que li perd ànima i cos. Jo sóc la ira! M'empoder sobre l'home no té igual! La ira, l'arma del punyal, i a matar fa trobar plaer! Jo sóc el diable Golú, i amb la meva cantació que els poden pas escoltar. No, els homes que jo he perdut. Jo amb l'enveja faig crear l'home vil i menyspreable. El ric torno miserable. I el bo faig bo per gramar. Jo encenc en la carn mortal els desitjos a trompons i desvetllo les passions. I sóc la que faig més sense ser aparatós ni tenir gaire pressa. Jo vaig filtrant la peresa que torna viciós. Sí, viciat, viciós. Fent lluir maliciós sol d'una moneda d'or. De l'home vaig fora el turment de l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic segur. Puig fins ara mai ningú les pogué tenir recloses. Sense treva ni repòs ha de ser la nostra guerra. I hem de fer esclatar la terra, el nostre pas peurós. Fills del mal! Puig que del mal ens tragueren de la glòria. Que hi hagi sempre memòria del nostre poder infernal. I ja que el cel ens voldria esclafar, què són aneu? Declarem la guerra al cel! Ara i sempre! Quina ràbia veure'm confós davant dels subordinats! Prou de blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves gosaries amb ta baba voldries tocar la donzella més pura. Res no podràs, perquè Déu vol que es vagi tensant el dia en què el món per consol vingui a il·luminar el sol que ha de néixer de Maria. Sa fulgència enlluernadora no podrà suportar que sempre, en eixir l'aurora, la nit esfereïdora a la vint s'ha d'esfonsar. Torna-te'n, doncs, a la vint de tes cavernes impures es brevar el teu afront, que ja ve el Redemptor al món a salvar ses criatures. Ta presència m'aclapara. Més tingues clara una cosa. Quan siguis lluny d'aquí, jo compliré el meu destí i l'hauràs de pagar cara. Tes manyes i arts infernals podràs posar-les en joc. Més, mai arribarà el foc els designis eternals. Vingueu, senyor, compassió de nosaltres. Sí, fills meus, les petjades dels meus peus us duran pel camí. Que no sigui res. I per si un cas us cou massa, poseu-vos-hi paper d'estrassa que diu que va molt bé. Que hagi d'aguantar aquests mots, humiliat d'eixa manera. Oi, amb l'oli de la caldera hi podeu fregir pebrots. Vine aquí!
Casino! Que l'has entès? Sí, ha dit casino. Sembla una bicicleta. M'explicaré. Així ja ho veurem. Hi haig d'anar, però m'haig d'aturar a un hostal. Sí que us heu d'aturar a un hostal, no és això? Això. Feliç de vos que us podeu d'aturar en un hostal. Calla, que potser ens hi convidarà. Sí, feliç de vos que us podeu d'aturar en un hostal. Perquè saps, nosaltres encara no hem... Enteneu, encara no hem... Ja entenc. Doncs no ho sembla. Sí, és quan no has esmorzat que la gana en paja. Ja entenc, ja. Sí. Oh, gràcies! No entenc. Convidar-vos a tots dos. Gràcies, Però si no us convido pas. Vaja, dissimulem. Vale, doncs que arribeu content allò i que sigui... Ja ho crec, que arribaré content allò. Com que vaig a conèixer la promesa, m'ha dit que és una bona mossa. Que no la coneixeu. Com que viu tan lluny. Doncs que vagi bé que sigui l'enhorabona. Com us dieu? Jeremies! Costat d'arrencar, això? Adéu-siau! Escarrancí. Asa! Que feliç serà que pugui ser tan plomada. Diuen que Maria és la donzella més hermosa de tota la Galilea. Jo crec. I Sança. Com us deia, tots els barons de la nissaga de David estan convidats al temple pel gran sacerdot. I allà mateix escolliran. Allà mateix, aprenent que no fessin tard. I aquest Jeremies que no ve. Mira, aquest sembla que també hi van. Sí. De segur que un d'aquell deu ser en Jeremies. De segur que és aquell tan escaient. Sí, no en tinc pas cap dubte. Com t'has fet esperar, dolent. Què dieu? No m'enganyaràs pas. Ara voldries anar al temple a veure si series l'escollit, no? Què dieu? Deixeu-me, que jo no es conec de res. No em coneixes, ja ho sabia, però allò pactat és pactat. En Japó ja em va dir que t'havia parlat de mi, que estaves conforme en tot i que vindries per casar-te. Casar-me? Jo? Aquesta dona desvarieja, Ja t'ho tornaria a dir. Tinc 10 camps de bestiar gros, una casa i 2 vinyes. Això no et tenta? amb aquesta cara de pebrots i tomàquets li per tot l'or del món. Que falsos que són els homes! I això que m'havien dit que com tu, Jeremies, no n'hi havia! Com heu dit, Jeremies? Ara ho comprenc, bona dona. Jo no sóc pas en Jeremies. Casualment ens l'hem trobat pel camí. Però segur t'he d'aturar a un hostal. L'heu vist? I com és? És un bon mosso, més gros que no pas jo. I va damunt d'un ase. I és... És que? No és què és! Què? L'ase? No, el Jeremies. Que guitot! Quina falera de casori que hi ha per aquí. Essent així, ja us en podeu anar al temple, ja. Què fer-hi al temple? Doncs com? No sabeu la nova? Avui s'ha de casar la filla de Joaquim i d'Anna. És la més vella del món. I li han de buscar un marit com cal digna de la seva santedat. I anem, rovelló? Anem, i tu què? Que ens hi voleu? Veniu, sisplau, però només a veure-ho. Doncs sou dels del llinatge de David i sou convidats.
flames de sant amor. I mon rostre s'encolora de benaurança i d'amor. Com quan primavera vella s'atansa, ocells i flors, els uns amb sa cantarella i els altres amb ses olors, anuncien que ve ella per alegrar els vostres cors. Així doncs, casta donzell, santa arca dels sants tresors, amb vostra ànima novella s'anuncia en gran clamor l'hora santa dels amors. La meva ànima confiada a vos, Senyor, s'abandona. Ell, Maria, us ha escollit. I vos deseau coronada amb la nupcial corona. Sisplau, retireu-vos a orar. Mentre que aquí s'acompleixi el que aquí tot ho regeix, i plagui a ben disposat. Els del relleu i llinatge de David, que aquí us trobeu, en aquest temple entreu. Cada Déu n'és grat estat. Avanceu. Vos, sisplau, podeu avançar? Un mot us vull dir, hablarem. Sou provinent d'ajudar? Soc Josep de Nazaret, tot i ser de Sant Reial, soc un fill de professió, i no crec jo que em pugui inspirar en un cardenal. La revelació no diu que tan sols els potentats siguin els cridats, sinó tots aquells del llinatge de David. Atenceu, inflectant de genolls, alceu els cors a Déu i demanem que us inspiri en eix instant. La meravella s'ha complert! Amunt els cors! El fuster de Nazaret té triat tal tesor. Oh, amunt els cors! O sana dels poderós! La castíssima donzella té destinat son castes por. Josep de Nazaret, vostra virtut Déu premia. Voleu per muller Maria? Sí, mon goig és cert. I vos, Maria? Voleu per esposa Josep? Sí, mon esperit com vos es flexa davant de Déu. Per als designis més alts, Déu ha volgut vostra unió i els segles daran raó d'aquest moment solemnial. Visca els Rubis! Visca els Rubis! Sant Jeremies meu, quins cants més bonics! Sí, Marta meva! Visca els Rubis! Estàs cansada, marido? Mai m'he sentit més bé. Continuem, doncs. Nostra casa no és lluny. La teva voluntat és la meva. Si no us ha d'excloure, permeteu-vos acompanyar fins allí. De tot cor us donem l'enhorabona i que Déu us doni tota la felicitat que us mereixeu. Espereu. Que la vostra casa sigui llum d'eterna benaurança i la veieu sempre com ara, plena de claretat. Que la vostra llar no hi manqui mai el manar del cel. Que no et diu res, tu! Calla! Els diré aquella oració que ens feia res a l'àvia. Sí, va, segur que els agradarà. Oh, bon Josep, dolça Maria, jo us dono el cor i l'ànima meva. I si més tenia, més us donaria. Moltes gràcies, bons amics meus. Ara, que tots els desitjos vostres siguin acomplerts per la vostra major benaurança. Que el cel sigui amb vosaltres benigne i no us manqui la terra, la llum de la gràcia de Déu. Visca els Rubis! I tots hem d'estar ben joiosos i contents. Virtut com la de Maria no podia trobar virtut més pura que la de Josep. Sí, no. Tota una festa. Tothom hi era. Tothom hi era. Tothom hi era. Menys aquesta malaurada de mi. Pobre Raquel, quina llàstima. I una nena més bonica. Guaita, tu, rovelló, mira quin bé de Déu. Tinc gana. Sí, si això és una confitura. Encara no et trobes millor, Raquel? Ai, el meu mal no té millora. Fins a la mort, el meu viure serà una angoixa i un sofriment. Alegre, dona, com nosaltres. Les penes s'han d'espantar perquè fugim. L'alegria no és feta per mi. Mare meva, no parleu així, que el cor se'm trenca. Ma, has sentit, rovelló? Has sentit quina veu? Això és més que música. Això és una cantoria d'ocells, àngels i violins tot d'un plegat.
Tot s'ha acabat per mi. Més anem, filla meva, que no vull entristir-los amb els meus plans. Al contrari, Raquel. Explica'ns les teves penes. Obre'ns el teu cor. Així sabent els teus mals i podem posar consol. Dona, digue'ns el que passa. Ai, si us ho digués m'avorriríeu. Us apartaríeu de mi com si fos un empestat. Perquè heu de saber que el meu pecat és horrible i l'hora s'atansa en què el càstig caurà damunt meu. Deuen ser manies que la malaltia et dona. De vegades? Oh, fa cabòries. Oh, no. Ni manies ni cabòries. Massa cert que és. Oh, si ho sabéssiu. Doncs per què no ho contes? Escolteu. Veniu. Us en recordeu? L'any passat, a les primeres nevades, que el llop va aparèixer a les nostres muntanyes? Massa que me'n recordo. Doncs jo no sé quins pecats havia fet, que des del primer dia, cada vespre, a l'anat d'en Cal Ramat a la Cleda, em trobàvem en cau l'ovella. I això era avui, i demà passat, que ja veia que tot allò acabaria amb la meva ruïna. Jo no sé el que em va passar pel cap. Sabeu, estava desesperada. Ja em veia sense bestiar, perduda, empobrida, anant a captar. No sé d'on, un matí, a l'adonar-me que ja el llop havia fet la destrossa de cada dia, doncs vaig exclamar: l'ànima donaria per la pell d'aquell lladre de llop! Ai, que encara no acabo de dir-ho, que es forma un terratrèmol en els meus peus i surt, com si a la terra l'escopís de ses entranyes, una ombra en forma d'home i em diu: aquí tens la pell del llop. La teva ànima és meva! Jo no sé el que em va passar. Només sé que em vaig posar a tremolar, fins que aquella ombra em digué: d'aquí un any just, en aquest mateix lloc i en aquesta mateixa hora, vindré a cercar-te! Ai, des d'aleshores, de dia i de nit, em botzinen les orelles aquelles terribles paraules. I en veure que haig de deixar sola aquesta pobra filla meva. Oh, trista sort la meva. I no has parlat amb el sacerdot? Potser ell... O sí que ho vaig provar-ho, trista de mi. Més a l'anar a posar els peus en el primer graó del temple. El diable en degué d'aturar. O és que Déu no n'hi vol d'endemoniats a la seva casa. El cert és que per molt que jo hi volia avançar, no podia. I vaig haver de fugir, com si algú m'empenyés lluny d'aquell lloc sagrat. No us trenqueu el cap cercant remei. El dia temut s'atansa i res ho podrà destorbar. Pobra mare meva! Desgraciada de mi! Escolteu, Raquel, en quin dia cau el firma? No t'emboliquis, no veus que està endemoniada? Era en desembre i en desembre serà el dia 24, arran de migdia. I vos? No n'esteu ben penedida d'haver donat
l'ànima al diable? Oh, sí. Penedida i avergonyida, que no goso ni mirar la llum del dia. Pot tenir esperança? Mireu, si pot tenir esperança, que jo us salvaré. Raquel, no pot ser que sent en el fons tan bona dona, tinguent una filla tan rebonicòria, no pot ser que l'hagi de deixar plorant per anar-vos allà on fregeixen persones. Ai, ho dius per animar-me. Raquel, amb en Lluquet hi pots ben creure. Jo l'he llogat per Rabadal veure'l tan així. Em farem posar vermell, mestressa. Jo vos dic és que, si és cert el que deia la Gràvia, que he de sortir més un paradís que un indiferent, jo us dic que us salvaré. I de passada ens divertirem. Perquè si el dimoni que us va agafar pel mot és el mateix que jo em penso, tinc ganes de fer-li pagar la por que un dia amb aquest ens volia fregir de Tolontiu. Ja t'agraeixo la bona voluntat, Remei, més no hi ha remei per mi. Qui sap, mare? Tingueu esperança. Potser Déu parla per la boca d'aquest gentil minyó. Has sentit? M'ha dit gentil minyó. Deixeu-me que ja veureu. Ja t'estimo la bona voluntat. Més, tot s'ha acabat per mi. Salva la meva mare, salva. Deixeu-me fer. I que n'és de graciós. Has vist com camina? Sembla que no toqui de peus a terra. Malvinats el dimoni que me la fa plorar. Salut, pastors! Qui és aquest foraster? Mai no he vist un pastor semblant. Soc un pobre foraster que vaig buscant una casa que per aquí ha de caure. I quina casa busqueu? La casa d'un anomenat Josep, que fa poc que s'ha casat. No li digueu, mestressa. No sé com m'aguanta. No crec que hi hagi cap mal en donar les senyes d'una casa. La mestressa no ho sap. I tu que ho saps? Jo sí. Doncs digue-m'ho! No em dóna la gana. Ah. És que no n'ha de fer res, no és la casa de Josep. Que potser també li voleu comprar l'ànima. Mira, que per aquí surt un no sé què... No és res! Si no és res, ben poca cosa és. No ho heu vist vosaltres? Sí. Si la forma no m'ha enganyat. Semblava una banya. Me'n vaig a casa que les balles em fan por. Caram! Podeu dir-me o no on és la casa de Josep? Un altre dia us heu de vestir millor, perquè per aquí sota us surt la veta dels costos. Acabaràs de bufar-te de mi. El Lluquet, no li encenguis més la sang. Fugim! Doncs per què ve aquí dient que és pastor? Sí que ho soc. Doncs deu estudiar per llargandar si s'ha de cantar. Perquè fins ara de pastor en cua no n'havia vist mai cap. M'he donat el cap d'estiu. Digueu-me d'una o l'altra de seguida. On s'han amagat aquells que venien amb vosaltres, sortint del temple? Els rubis són de viatge, De viatge? Ja prou de tanta insolència. Ara veurem si callaràs. La sort sembla que t'empara, més mon poder és prou gran per confondre-us tots alhora i deixar-vos aixafats. Per provar us demanava l'adreça, més no em cal pas, que ma mirada profunda sense esforç pot penetrar el cor mateix de la terra com en el pregon dels mars. Què vols de terra vana? Deixa a casa les ruïnes prompte vostres ulls veuran, i en son lloc una foguera no trigarà a flamejar. No comprenc la teva ràbia. Què t'han fet la bona gent que aquí habita? Més mal no es pot fer pas. Potser els confons. Dubto que puguin causar cap dany. En tota la Galilea no hi ha ningú més honrat. Ni ningú dels avantatges virtuts. Si són dos sants. Goseu prendre sa defensa Tot ho farem! Sí, grans! i no temeu la meva ira? Però qui ets tu que tant el parles? No m'heu conegut encara? Tu que ets alt i tan bon mosso? Digue-li que està destorbant, que se'n vagi un altre poble que aquí som gent de pau. Voleu? Que
Avi, una retallada amb la bossa. Ah! Vine aquí, miserable, que amb mon peu t'has esclafat. Paraules criatures! Em voleu explicar de què va tot això? A què creu nas? Jo no entenc res del que passa ni sé què deien aquests crits. Veniu aquí en so de guerra quan ningú s'ha molestat. I sense que ningú us conegui, us voleu fer respectar, com si fóssiu un gran príncep o un prefecte romà. No m'heu conegut encara? No, només... Voleu que us digui bon nom? Sí! Soc Satanàs! Covards! Bon nom els espanta! No passa tots, vinga. Ara veuràs, miserable, el que bon poder podrà. Sortiu de vostres cavernes! Veniu, fúries infernals! Vengeu d'una les afrentes amb què el cel confondre'ns vol! Sembreu-me tota la terra, de malvestats i terror. Més abans que aquesta casa sigui abrandada pel foc, fins que ni cendres ni ruïnes hi quedin com a record. Ah, i quan la casa flamegi, agafeu-me'ls aquests dos i els llanceu entre les flames com si fossin dos tions. Enrere! Com t'atreveixes a aquest portal a arribar? El poderiu de la força t'ha escargotxer, Satanàs. I aquí, als peus d'una donzella, has de veure't humiliat. Trenqueu-me les cadenes que em tenen aquí fermat. No són cadenes el que lliguen, sinó un pes dels teus pecats. Condemnació o vergonya. Esclau has de ser, que ella, amb sa gran potestat, sols el pes de sa petjada, el teu cap esclafarà! Ah, vergonya! Ara ens ho farà pagar! Que, si està més cruixit d'ossos que ni que estigui refredat. Oh, tanta humiliació i vergonya, juro que me l'han de pagar. Ara bé que la pago cara, la meva rebel·lió. Però encara em queden ungles per poder esgarrapar. Veniu! Arranja el vallès, A la fi ha arribat l'hora en què, sense fer remor, ara sí, els podré corrompre l'ànima amb les meves tentacions. I vull que, gota a gota, se'ls infiltri enmig del cor l'esperit del mal i es tornin més dolents que un escurçó. Vostra ajuda necessito per fer meus aquests bailets. És precís que, aprofitant-vos sense perdre temps del moment, els insufleu males obres i malèfics pensaments. Que comenci la nostra obra, sigues luxúria el primer. La filla de Raquel Tama i està sola en aquest moment. Si vols, pots fugir amb ella. Si voleu menjar, fixeu-vos que no us ha de costar res. Hi ha un sarró. Agafeu-lo per uns talls. És ben ple. Si vols ser ric, el teu amo té els diners a la calaixera. Pobre el calaix, són meus. No has vist ton amo com gosa amb la fortuna que té? Per què tu has de ser tan pobre si amb ell li sobren els diners? Per què? Per què? El seu és la millor feina. No vulguis treballar més, que et fan maquillar massa. Mira, això està molt bé. Res
crec que la victòria és nostra. Seré jo qui me'l portaré. No podem pas resistir-se. Ja ho podeu dir que són meus! Cauran vençuts per l'enveja! No hi ha res com el diner. Els ha engatat com un home. De braç com sap. Sigui de l'una o de l'altra, la victòria nostra és. Basta llibertat! Quina son més pesada. M'he fet un git de somiar. Mireu si n'he somiat de coses. Tu, Lluquet, a que no endevines què he somiat? Encara dorm. Tinc una gana. Si hagués estat cert el que he somiat, m'acatxo. Se m'ha presentat una taula plena de pollastres i de llagostes que el cor se m'anignava. Ves perquè no volia ser veritat. El cert és que tinc una gana. Ei, però què veig? Sí, sembla que és ben ple. Quina flaire de pernil. I de cada dia. Si sapigués de qui és. Però ves què hi fa aquí aquest pernil amaga quan jo tinc una gana que m'aixeca? Si n'agafés una miqueta, una mica així, que no s'hi conegués. Però ja, ningú no em veu. Que n'és de bo! I quin cul més ben torrós! Oh, que n'és de gustós! Una mica més tampoc es coneixerà. Si ens haguéssim veient, com s'escandalitzaria? Tu! Ets meu! M'agatxo, ara es desperta! Rovelló, què fas? Per què rius així? He somiat més coses? Fins a somiar l'Isabeló, la filla de Raquel. Era més vella que mai i somreia d'una manera que li havia per perdre el cap. Què et passa? Tens la galta com inflada. Que tens mal de queixal. I això no t'ha fet tanta gràcia? Ara, esmorzar. Però per què t'esperes? Que no el coneixes? M'ha trobat l'esmorzar! Jo no, perquè dormia. No, vist A mi també? ningú? Jo no. I vosaltres? No heu vist a ningú? Que no... Sí? Tu triomfaràs, xaval, tu triomfaràs! Tu també, ole! Un moment. Carai! Quina galta tan plena que tens, tu! El queixal. Mal de queixal! Carai! I t'ha agafat tot d'un cop! Carai! Ensenya'm aquest queixal! No? Tens por que et caigui el queixal a terra? Sí? Vols dir que no tens poca clam de clatellada? No li facis res, Jeremia. Mira! Jo no veig res. Ja t'ha passat? Sí, ha estat aquest aquí baix, el que tinc corcat, però ja està, gràcies per l'interès. Bé. Un moment que hem de passar comptes. Comptes? Sí, comptes. No t'hi cap fiquis, ja el trobaré. Espera't, que tu t'has menjat el meu esmorzar. I tu fas tantes tonteries per un esmorzar. Tu, que ets tan ric, tens una dona amb tant de bestiar, tantes cases, tant
Fa que sí que és bella la Marta. Sí, que sembla una tomaquera. Com dius? Vull dir, amb aquells colors tan escaients que té a la cara, sembla una magnífica tomaquera. Magnífica, magnífica. Sí, magnífica, però tu t'has menjat el meu esmorzar. És que em pensava que era el meu. On ja està? Dona'm el teu. I en paus? El meu què? Però no dius que el teu esmorzar era de pa i pernil com el Dona'm el teu. I en paus? Ah, no, és que un cop em pensava que la meva mare, com que em va fer també una esmorzada... Mira, un rovelló, estic... Mira! També s'hi arriba estat, Ja. Ha sigut com una... Ho dic molt moment. No li passi res, En Rovelló és un bon xicot. Si no fos perquè és una mica golafa, perdona'l, que no ve d'aquí. I ell no hi tornarà més, o que no? No, ha estat com si algú m'hi empenyés. Va, me'n vaig a la dona que me'n prepari un altre. Però tu no hi tornis, No tinguis por, no ho tornaré a fer. Ai. Llàstima que l'he hagut de llançar a mig mastegar. Rovelló? Aquella no és la filla de Raquel? Sí que ho és, vols que la cridi? No, que l'esperaries. Si de cas busca bolets, aquí té un bon rovelló. No, bromes eren aquestes. L'Isabeló m'agrada a mi. I no vull que ningú més li posi els ulls a damunt. Déu te guard, Roquet. Déu te guard. Jo, ferronet meu, què busques per aquí? Ser corbetes de remei per la meva mare, que pateix molt, pobreta. I quin mal té? El mal de sempre. Aquell mal que la rosega i la rosega. Què? Allò del dimoni? Però no li vaig dir que no calia que s'encaparrés. Sí, però no creu que pugui salvar-se d'aquesta. Doncs jo pot ben creure, perquè ja tinc pensada el que li farem. Ja veuràs com riurem. Digues-m'ho! Que així li diré i potser sabent-ho tindrà més confiança. Però és que és un secret que no es pot dir. Ni a mi. Com pots dir? I que et vull? Mira, ja somriu per sota el nas. Bé, voldria poder riure. És que no ho puc dir perquè les parets tenen orelles i sempre pot haver-hi algun banyet escoltant. Per mi no cal, tu la tens. Si ho vols, Isabeló, ja te les buscaré jo, les herbetes, perquè almenys faré alguna cosa més que estar-me aquí contemplant. Deixa'l dir que és un cançó. Tu que has de fer no destorbar. Deia de broma. Me n'haig d'anar, la meva mare em deu estar esperant. Ves, i digue-li que no passi més angúnies, que ho deixa tot per mi. I tu, Isabeló, si no és demanar massa, ja podies pensar alguna vegada en aquest rabadà. Ai, Lluquet, em faràs enrojolar. Però no hi ha pas cap mal en això que et demano. Com que això que em demanes ja ho faig. Què vols dir? Que ja penses de tant en tant en mi? Que si penso, pensar en aquell dia, el de la boda de Josep i Maria, no faig més que pensar-hi en tu. De cert, Isabeló? I com hi penses? I penso... si jo hagués estat aquí. Una nit tenebrosa i tormentosa. Una nit trista, que semblava que no havia d'acabar-se mai. I com si de sobte hagués aparegut la llum del dia, i el sol i l'alegria, com si el dia, el sol i l'alegria fossis tu, Lluquet. Como una ola, tu amor decía. Isabeló, quin bo dona de sentir-te, Oh, no, ves, i digue-li que no passi més angúnies, que ho deixi tot per mi, Sí, ves. Que si és un moixonet de més fi? Sí, molt moixonet i de més fi. Ves, que tu no se'n pot parlar de mai res. La teva valentia és admirable. No m'alabis, que no m'agrada el segon. Doncs és una llàstima, perquè avui venia amb molt bones intencions. Tu, amb bones intencions. Sí, el teu coratge m'encanta i m'admira. Tu ets un home, un veritable home. Ja sé que no sóc una dona. I és una llàstima que amb les teves condicions i qualitats et resignis a ser un senzill rabadà. Quan si m'escoltessis podria ser el més poderós de tots els homes.
Ja estic bé com estic. Per què no saps el que et vull dir? Si em seguissis, series capdill de 1000 soldats que t'obeirien cegament. El món seria teu, perquè jo et permetria que poguessis aparèixer i desaparèixer per on volguessis en qualsevol. I tot això quan val? Quan val? Val molt poca cosa. Sols hauries de fer el que jo et digués. Escolta'm, la teva feina seria ben poca. Tu tens la confiança dels pastors i pots fer d'ells el que et clagués. Sols el que devia fer-los entendre que tot això que es diu del Messies són fadòrnies, que no cal que l'esperin, perquè amb el temps que fa que en parlen quan encara no ha arribat, ben crèdul serà el que encara hi cregui. Vés-te'n d'aquí, mal esperit. Les teves promeses no em seduiran. Pensa-t'hi. És tot en va. Ho refuses? Ja et dic que sí. De veritat que ho refuses? Sí! Doncs si no vols de gra, serà per força. M'amenaces? Ara veuràs. Aquí, Lucifer! Aquí, fúries de l'infern! Oh, ràbia! No cal que cridis, no acudirà de tebeu, perquè avui és el gran dia, que dels segles daran fe. Vés-te'n, Satanàs, i amaga't, que avui baixa Gabriel a anunciar la bona nova, que el misteri s'ha complert. Ofega la teva ràbia i amaguem-nos tu i els teus, entremig de les tenebres, el pregon de l'infern. Senyor, què és això que m'hi passo? Que el meu cor salta joiós, que el meu esperit confós en un nou amor s'abraça. Serà il·lusió o és certesa? Més tinc l'ànima sorpresa en un dolç encantament. I un sant amor em comprèn, pensant en tanta grandesa. Com més l'amor m'ha rendido, ve com una nova vida, com ma vida ressorgís. Em sento forta i defallida, com en un místic encís. Besar, Senyor, perdoneu-me, i d'aquests pensats lliureu-me, per mon voler no estat. Pietat, Senyor, retorneu-me a mà dolça humilitat. Salve. Virgen Immaculada, del Senyor, sou l'escollida, i entre totes beneïda, i entre totes alabada. Estrella de Montserena, dolça i casta criatura, tota blanca, tota pura, de divina gràcia plena. En vostre cor, reina pia com poncella en eclosió, i germina la llavor que ha de florir un dia. Però ara heu estat triada, essent casta sense igual, i en vostre sí virginal, Vostre esclava, qui em veieu, qui s'enjoia en obeir, faci el Senyor amb mi el que disposat a veu. Aquí la diva surt. Quina costra tan pesada per mi, que sóc tan vellet. Qui ronda per aquí? Qui sou vos? Sóc un pobre vellet que vaig pel món captant. No som pas vells el que ara busco, sinó dos maleïts pastors ben cadells encara. No els hauríeu pas vist pujant?
No m'havies conegut, Ho confesso. Doncs si t'he pogut enganyar tu, que ets tan maliciós i astut. Sí, astut i maliciós, sí. Astut poder no, Sí, també. Aquest cop sí que estic segur que els dos pastors els farem caure en el parany. No et sembla, Josep? No t'ho podria pas dir perquè no t'he conegut ni poc ni massa. Però pel que veig no han arribat encara. No. Ai, però sé que han de venir a fer llenya en aquest bosc mateix, avui mateix. Avui mateix n'està segur? Avui mateix. És que no puc entretenir-me gaire. Avui tinc convenciment. Convenciment? Sí, és l'ànima d'aquella vella pastora, la Raquel. Aquella pastora que es va prometre entregar-me l'ànima si li portava la pell. Tens raó! I el termini acaba. Aquest matí mateix. I ja saps que cal que siguem puntuals, perquè sols un minut que passés ja caducaria el nostre retret i no podríem portar-me l'Hilat. Són els bailets! Amaguem-nos! Res d'amagar-nos! Tu i jo fingirem ser dos pastors abans, que hem enterrat un tresor aquí mateix. Aquí mateix! I els farem caure del pecat de l'ambició. Mira! Però on diable s'ha ficat aquest dimoni de xicot? Ai, fill meu, que no se t'escapi a ningú de dir que tenim 5.000 unces d'or aquí enterrades. No tingueu por! Ningú ho sabrà! Caram, 5.000 unces d'or és tota una fortuna! Ai, fill meu, escolta, i que no se t'escapi ningú, diu-li que ho hem enterrat molt a prop, molt fàcil. No tingueu por!
aquest oli maleït! Aviat estarà. Ja ho teniu ben entès, eh? Tan bon punt bulli a la caldera, tot seguit! Però que el sento! Però no se sortirà tan bé com es pensen! Miserable, i per què dius que no sortirà bé? Perquè tot arreu, abans de tirar-nos de l'oli bullent, ens enfarinen. I veig que te n'has oblidat. Si ho dius és el que et veuria convenir a tu. Però no t'escarrassis, que aquest cop no guanyareu pas. Aquest cop guanyarem nosaltres, eh? Doneu pressa al foc. Que vull que vegi si li surt bé o no. Eso no! Massa que m'ho crec que el sortirà bé! I encara serà... Sí, amb aquest joc d'olla! Això no són olles. Doncs què són? Són les caleres de Pedro! Mare, tanta poca feia només de sentir aquest nom de petit i pensar que ara m'hi farem prendre un got! I encara serà massa poc per venjar-me de les vostres mofes. L'oli s'ha morit. Escolteu! Sí. Agafeu vosaltres aquest. Agafem aquest. Que jo m'encarrego del més perillós. Sí, que tu m'encarregues del més perillós. Sí, apa. Vinga. A la una. A la una. A les dues. Miserable! Posar a profanar el foc de l'infern amb aquest nom avorrit. Què ens passa ara? Ja ho entenc. El nom de Jesús es constipa. No, no el constipa! És aquest cup obert! Engegador! Mal viatge! Si pronuncia el nom per tercer cop, estem perduts. Els poders infernals que m'han sigut atorgats, que rebenti la caldera i caigui sobre d'aquests maleïts bailets. A la una! A les dues! Altre com el cel triomfa serenat. I fins entremig de les tenebres has de veure un militar. Proclamant en ta derrota que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial! Passa, petito! Cap aquí! Ei, la banqueta! Sentiu, mare? És el Lluquet, que treu a pasturar les ovelles. Potser ni se n'en recorda ell que avui és el dia fatal. Ja ve, mare. No sé què tenen avui aquestes ovelles, ni cops de roc es volen escampar per la preda. Això de ser que el diable ronda per aquí. Lluquet, t'esperava amb ànsia. Això sí que fa de consentir-se, valor. Avui és el terme i l'hora s'acosta. Un hora i tot sobreacabat. Ai, digue'm què cal fer. Molt senzill. Vinc aquest mocador, teniu la barretina, La samarra. m'hi assemblo. Ets un infant. Això ja m'ho dirà d'aquí una hora. D'aquí una hora la meva condemnació ja serà un fet. Això ja ho veurem. Mira, ara vos, Raquel, us poseu allà. I feu com qui dorm, que no s'us vegi a la cara. Tu, Isabeló, aquí és aquí, a la porta de la barraca. I quan vingui el Banyeta a cercar l'ànima de la teva mare, el rebeu amb tota cortesia. Que ràpid que vol són. Gireu, falta poc. Que Déu t'hi Déu meu, ajudeu-nos. Aquella és la cabana de Raquel. Per tot arreu he de trobar aquest maleït Lluquet. Pel que pugui passar, mano que dormis ben fort i que res no pugui despertar-te fins que migdia hagi passat. Així no podrà avisar l'àngel. Qui ets tu? Soc la filla de Raquel. A ella buscava. On és?
És a dintre, que reposa. Si voleu l'avisaré. Sí, crida-la que l'haig de veure. I qui li diré que la demano? Digue-li que hi ha aquell seu amic que li va portar la pell de llop ara farà un any. Vaig tot seguit. Tan tranquil·la que ara dormia i em veniu a despertar. Suposo que em reconeixes. Oh, no ben bé, baixar amb aquests ulls al nano. Te'n vas recordant? No encara. Jo diries que us conec tanmateix. Acabem que l'hora del terme avança i se'n podria escapar. El terme? Si dona el terme d'aquell deute d'ara fa un any. El deute? És que jo no, perquè jo pago el comptat, saps? No eres tan romancera el dia que et vaig portar la pell del llop que es menjava el bestiar del teu ramat. Sí. Ja recordo. Un dia que vaig recordant un llop així amb un morro d'un pa, amb unes orelles llargues, un potes... Si fas memòria, també recordaràs que tu vas prometre que l'ànima donaries el que et portés la pell... Sí, que l'ànima donaria que em pogués portar la pell del llop. I tu va ser... El que te la va portar. Sí, va ser un obra, perquè no, i cada dia era un desastre. Sí. Ja, no veig cap pista. I ara vinc... Ara anirem a Nicobrià. No! Ara vinc a cercar la teva ànima, que ja el foc està esperant. El foc? És foc de carmel·losina, de coco, d'electricitat. És foc del que em dóna la gana! És que és un foc de carmel·losina, tinc un bosc allà una miqueta gran, que el puc deixar per bon preu. Escolta, que no vinc pas a comprar, sinó a arrossegar la teva ànima dins el foc eternal! Mig minut i tot s'haurà acabat. Ai, jo no m'hi oposo, però m'heu de precisar qui busqueu, perquè el meu nom encara no he pronunciat. És inútil que t'escarrassis a fer-me prevaricar, perquè com que ja t'he reclamat a l'hora just del terme, ja no et podràs escapar. A poc, jo us demano qui busqueu. Ai, grillada, et busco a tu i prou pamplines! Falta el nom. A tu, Raquel, és a qui cerco. Ai, jo no sóc la Raquel, no, ni ganes, ni ho seré mai. És inútil que vulguis enganyar-me. Et conec des de fa un any. Mira, És en Lluquet! Miserable! Oi, aneu en compte insultar, Juro que me les pagaràs. Ara he de buscar la búrnia de Raquel. On s'ha amagat? Ai, no t'hi escarrassis si em vols treure, ja res podràs, perquè el terme ha passat. No hi fa res. Ella devia haver-se aquí presentat. Ja has privat. Jo? Mentida! Mentida? Tingues més urbanitat. Tu quan has arribat ja has anat que dormís. I no m'estranya que la cita no hagi acudit. Oh, és la Raquel! Miserable! Tranquil, és una planxa que li pot passar a tothom. Posa un xiquet de fila. Oh, ràbia veure'm així burlat! Oh! Ni sols de pulput rebent. Isabeló, vine, de pressa. Què ha passat? I la mare, on és? Dorm com una santa. I el diable, on és? Ha marxat traient foc pels ulls i tot. Bé, però ho he sentit. Que ho has sentit. Com que m'he quedat escoltant darrere la porta, tot ho he sentit. Ai, tafanera. No et fa res, oi, Coquet, que t'hagi escoltat? No, que em sabia greu és que no m'hagués escoltat. Cullerada de roc. Ai, no sé per què em dius això. Anem a despertar la mare? Mare, ja s'ha acabat tot. Consol, qui estic somiant? I què heu de somiar? I el diable, on és? Ha marxat. Se n'han anat. De debò, no m'enganyeu? I per què t'hauria d'enganyar? Oh, senyor! Gràcies, Déu meu! I en el Lluquet, que no li dieu res? Oh, vine als meus braços. De bona gana. Demana tot el que vulguis de tot el que jo tinc. La meva casa, el meu ramat, tot és teu si tu vols. Que l'alegria que em tornes al cor val molt més que tot això. Ni la teva casa em cal, ni el teu ramat. O que si us demanaríeu... Què? Un bocinet? Què? Un bocinet què? Que vull comprar-ne? Un bocinet d'Isabeló. Vols que les bocines? No me'n vaig, jo me contento amb la condició que tindreu tot el que segueix. Així és que vols ser el meu gendre? Jo que vull ser el marit d'Isabeló. Home, això és com dir que vols ser el meu gendre. Oh, si és així, bueno. Ai, doncs no. Apa, reparteixen abraçades. Aviam si no tocarà un Isabeló. Tinc el gust de presentar-te la meva promesa i el meu gendre. Com? Em convidaràs al dinar de bodes, eh? Sí, home. Saps que has fet molta feina en tan poca estona? I encara no la saps tota. El dimoni ha hagut de marxar sense l'ànima de Raquel i amb la cua entre les cames. Bona! Pastors, veniu!
adornat de molt bon grat. Jo em demano ser la padrina i pago tot el gas. Això va bé. Jo Aquest paga el pa. No, jo pagaria el pa, que la padrina ja ho paga tot. Sí, ja s'entén molt parlar i ben barat, Bueno, doncs jo us convido ara mateix a menjar coques. I jo us convido a un trago de mistela per celebrar el pobletatge. Mistela! Oh, no m'enteneu! Visca el prometo! Moltes gràcies a tots. Potser aquí tindrem més bona fortuna. Per vos, espòs meu alegria, perquè del vostre sofriment sofreix el meu cor i no del meu. Provem ara en aquestes últimes cases. Els hostals no ens volen, els parents ens refusen. Quina angoixa veure's així, exposada al malparlar d'aquesta gent i a la fredor de la nit. Per què us afligiu així, espòs meu? Déu no ens abandonarà, encara que posi a prova la nostra fortalesa. Qui hi ha? Per l'amor de Déu, ens voldria donar acolliment. Aneu a l'hostal. Ja hi hem anat i no ens volen rebre. Doncs aquí encara menys. Adobeu-vos com pugueu. Espereu! Un mot encara. Si volguéssiu donar acolliment, tan sols per amb la meva esposa, la fatiga la rendeix. I en té tant de menester en son estat. Aneu en nom de Déu. Per l'amor de Déu, ens voldria un acolliment tan sols per aquesta nit? Vaja, fora d'aquí, no en volem de pidolaires. Senyor, el cor se'm trenca. Maria, esposa meva, tampoc aquí. Per què us afligiu així? El Senyor no ens abandonarà. Ell, que té cura dels ocells, no s'oblidarà de nosaltres. El meu cor, de fallet, en veure-us que no es pot procurar ni el verb ni descart. Anem, mon espòs, per tot estarem bé, amb la bona companyia del Senyor. Armando, Sí, ¿qué hora es? faltan 5 minutos para la hora, mi señor. Bien. Venga, siguiente, que no tengo todo el día, Servidora! Déu vos guard, senyor guàrdia. Venim de Natzaret per empadronar-nos. I per arribar fins aquí té un milloret al caminet, A mí me habla en Belleriano. Usted perdone, señor guardia. En Belleriano. Usted perdone. Pues mire, que no hemos venido de Nazaret para empadronarnos. Le he traído a mi marido que dice que también se quiere empadronar. ¿Es que también te quiere empadronar, marido mío? Sí, marida mía, us digo, la mujer mía. Pues mire, no sé, señor guardia, si vamos a caber dos, porque hemos venido de muy lejos, como nos han obligado en contra de nuestra voluntad, pues nada, aquí estamos para servirle, señor guardia. Nombre y dirección. Marta, Manolita y Cheta. Dirección. Camp Quixera, sense número, Catalunya! No, señor guardia, no, por Dios. Cataluña no. Nosotros somos de Nazaret. Somos nazarenos. ¿Cómo? Nazareno, de la cofradía del Niño Jesús. ¡Ah!
A ver, què has fet? Que no te'n volia. Què has fet? Llibertat! Vols la meva samarra, Isabeló? Per què, Lluquet? Perquè estàs tan enfredolida que sembles un moixonet cansat. No, que et refredaries tu. Que triguen les sopes a estar a punt. Aviat estaran. Llàstima que ens les haurem de menjar sense sal. Me l'he deixat a casa. Que vol dir gos? Que n'hi ha de neu! Sí, aquest temps continua, el bestiar tardarà dies a poder sortir. Allí no en tindrem tanta, oi de fred? No, allí tot en serà glòria, Isabeló. Tu seràs la meva reina i jo seré el teu paratge. I quan el fred piqui, ens quedarem arreunidets a la vora del foc. I que anem tant com vulgui a fora. Lluquet, em vols jugar de remelar? No, que tens massa gana. Prometo no tenir-ne, si em vols. Vale, però no vas rondinar. No, prometo fer bondat. Pastorets, bons germanets, que em voldríeu afavorir amb un plat de sopes que fa 3 dies que no he menjat res de calent. I tant. Seieu aquí i espereu que vulgui. Perdoneu, d'on sou? Soc de molt enllà, de darrere d'aquelles muntanyes. I on aneu? Vaig a Belém a empadronar-me, però com que sóc tan pobre, no he pogut portar ni un bocí de pa pel camí. Sols porto aquest paquetet de sal. Ben bé que vindran, perquè no en teníem ni una engruna. Noi, com pica això? Oh, quina sal més menuda. Sembla pols. És que és de molt bona mena. Tanta gana que tenia i ara tinc més son que res. Va, nois, pareu els plats. I tu? Tanta gana que tenia, rovelló. Tinc son. Aquest jove. Sí. Bona sopa! Doncs jo diria que té un mal gust. No fa que té mal gust, Isabeló. Calla, que la Marta s'enfadarà. Sí, que té mal gust. De què deu venir això? Jo no en vull més. Quin gust que té! I si fos la sal que ens ha donat aquest perdulari? Perdoneu, d'on l'heu tret aquesta sal? És de collita pròpia. És molt bona. Sí, però tan bona. No n'he pogut menjar ni una cullerada. Mal fet! Al cap d'unes quantes cullerades ja l'hauries trobat bona! Què fas que t'adorms? I això que avui no s'ha llevat molt d'hora. No sé, tinc son. Ja comença a fer la festa. Dormis casa i ens despertareu. Jo no m'adormo. I això deu ser perquè no n'hem begut ni menjat de sopa. Jo tampoc. Has vist com l'he escopida tota?
amb aquests dos m'ha fallat. És el punt de la nit i sembla com si volgués trencar el dia. És cosa rara. Que deu córrer! Això deu ser obra del cel o del tonto de arriba de la luce. Que la ràbia! És patissa, mon fònsic! Aquestes encara responen, no sents els ocells? Sento! Despertem els companys perquè vegin aquesta meravella. Filla! Despertem-lo. Bonito, ahora me lo dice, ¿no? Glòria a Déu a les altures. Glòria a Déu a les altures. Glòria a Déu a les altures. Bons pastorets, escolteu i d'alegria enjoieu les vostres ànimes pures. Que néixer immemorable ha nascut el diví infant i a ser ell el rei més gran son bressol és un estable. La naixença celebrem del Jesuset benvingut i amb nostre cor conegut l'adorarem amb el nen. Per la nostra redempció ha nascut a l'establia. Glòria a l'Infant de Maria, que ens porta la salvació. Ara parlo amb els pares. Com sé? Hem sentit, encara tremolo tot. El cor em bot d'alegria i tu, Isabeló. Jo, de tan contenta estic, fins a fer ganes de plorar. Abraham me'n vull anar, vols venir tu, Rabaram? Vull esmorzar. Els àngels gegant, cuitem pastors. Què li darem al noi de la mare? Què li darem que li sàpiga molt? Jo li daria pa fresc i formatge. I jo, una plateta amb mel i mató. Ai, si trobés una cosa ben bona. Doneu-li arròs d'aquell del millor. Jo li daré unes puntetes bufones i una robeca brodada amb fistó. Jo tinc a casa una pell d'ovelleta i li portaré per posar-li al llitet. Doncs jo, per Maria, li faré una olla de caldo magre d'aquell tan ben fet. Jo me'n vaig corrents al bosc i faré llet per fer un gran foc davant del portal i sense tartamudejar. Que l'hora ja passa. Anem corrents a adorar l'infant. Anem. Ai, el carro. Us he reunit amb pressa per tal de fer-vos saber que és certa nostra derrota i el triomf del cel és cert. Ve massa que m'ho temia. Tu sempre tot ho tens. Si haguessis complert les ordres en traça, segurament el que acaba d'ocórrer al portal de Betlem no hauria passat. Tremusclos! Satanàs, tots hem complert, però tenim tanta pega que res no ens ha servit de res. Ets de piop i encara goses parlar. Doncs què vols fer? Aguantar sense la boca? No sé pas per qui m'has pres. Jo he fet tot el que podia i això ho diré a
glòria va confessar-ho, però contra el cel res no podràs. Qui gosa dir-ho d'abans? Massa en veiem les proves. Proves que no valen res. Doncs, què vols fer? Apa, mana. Jo ja sé. Em sembla que tot el que facis et sortirà malament. Lucifer, sembles un diable que t'hagis passat al cel. Oi! Oh! Lo que me ha dicho! Això mai! Doncs per què repliques? Per si fem o si no fem? Heu de pensar. Ara és el moment de lluitar amb més delit, cavalls, perquè l'enemic es mostra més decidit, justament. No sou tots del meu triguet. Sí! I voleu lluitar amb totes les vostres forces? Sí! Amb totes! Tu, capellà! Així m'agrada sentir-vos. Ara veig que sou dels meus. I què hem de fer? Coques recuites! Quines preguntes que feu! Què hem de fer? El que heu de fer és escampar-vos pel món, per tots els indrets, i fer força propaganda contra l'infant de la fe. Dieu que és una mentida, que prediqueu per tots els pobles, des d'Orient fins a Occident, predicant respecte als ídols i guerra al fill de Josep! Aneu i lluiteu ferm! Aneu! Va! Aneu! Sí! Va! Aneu! I jo què haig de fer? Tu, escolta. Te'n vas sense perdre temps a la cort del rei Felip VI. I allí, amb constància, m'entens? Procura fer-li entendre els més cruels pensaments, pensant que perilla la Constitució, la infanta i tot el seu. Li aplico un 155! 155! 155! 155! 155! Jo em reservo la feina més arriscada. Me'n vaig al portal de Betlem i clavo foc a l'estable per totes 4 parets, perquè dels que hi hagi allà dintre ja no se'n parli mai més. No intentis tal sacrilegi, perquè seràs derrotat. Les flames que t'hi vulguis contra el sagrat portal no faran més que augmentar les efulgències rutilant. Això encara ho hem de veure. Insensat. L'aire et cegui i seràs més humiliat. Tot el cap serp podiosa, que per orgull més gran. Ton cap ha de baixar-se davant de Jesús infant. Sento un nus aquí a la gola que no em deixa respirar. Enfonsa tot l'abisme per sempre més. Satanàs! Hem fet un llarg camí per veure l'infant diví. Venim de molt lluny. Cal sortir el mes de juny. Venim d'allà on neix el sol, per veure el nen Jesús al bressol. L'estrella ens ha guiat i fins aquí hem arribat. Ai, quina pau que respira, quina joia, quina alegria. Sí, d'aquests infants per aventura. Hauríem de tenir aquesta cultura. Això ho podem solucionar.
I els nens i nenes aquí els hi ho podem preguntar. Ah, sí? Aviam, nois i noies, has de sol. Aixequeu aquest dit ben alt. Oh, no em veig pas pocs. També em veig d'altres llocs. Oh. Nois, això no és el que els hem de preguntar. Home, és que tot us ho he d'explicar. Ah, no? Ai, home, jo em pensava que era això. No? Què els hem de preguntar? Mariam Mamaki! Ja cal que aquests tres reis combatin. Ara, sóc jo el rei de l'Avern. Satanàs ja no mana a l'infern. I com que jo sóc l'amo de tot plegat, a tots us deixaré amb el cul pelat. A tu et portaran carbó, a tu et portaran carbó. I a tu et portaran una caixa de cartró. Sóc més dolent que l'Albiol tocant el flabiol. Noies, necessito una pudor? Sí. Això no pot ser pas bo. Escolta, Rovelló! Ens sembla que aquí hi ha un impostor. Un impostor? No patiu, jo el trobaré i de les banyes l'agafaré. Mira, amb aquest objecte màgic podràs caçar Llucifer. No tens por ara, Rovelló? I ara, jo no n'he tingut mai de por encara. Som-hi, xampinyó, que atraparem aquest senyor. Jo no sé pas si el trobaràs. I tant que el trobarem. Calla, aquests nens preguntarem. Escolteu, nens i nenes, no heu pas vist un impostor que de sobre fa pudor? Allà sota una penya neix la curiositat. Allà sota una penya neix la curiositat. Visquin de meravella, estamos junts en i l'estat dins el paper. El bon Josep Virella, Jesús que està entrant. El bon Josep
Thank you.